dia, soc la Rosa. Us presento el quadern clau per a una bona lectura i comprensió lectora. L'objectiu de Lectoclau, aquest en lletra de pal, és que l'alumne faci una bona descodificació prelectora. La comprensió lectora depèn de la capacitat de convertir un missatge escrit en un missatge oral i la capacitat d'entendre aquest missatge. En la primera etapa, en la prelectora, els alumnes tenen dificultat en la descodificació, és a dir, la capacitat del traspàs del text a l'oral. I és clau en aquest moment una bona consciència fonològica, és a dir, treballar la capacitat d'identificar els sons de cada llengua. L'eina més pràctica per adquirir una bona consciència fonològica és l'inici de la lectura en cops de veu. Aquí és on entra en joc el Lectoclau. Aquest quadern, com us he dit, és tot en lletra de pal. Les últimes pàgines comencen a fer el traspàs a la lletra lligada i aquí volem dues coses. Per un costat, l'alumne s'introduirà a poc totes les consonants i mai se li introduirà cap paraula que no hagi treballat les consonants. I dos, volem treballar amb peces de puzzle. Què vull dir amb això? Volem que l'alumne faci les parades oportunes, és a dir, volem treballar amb cops de veu. La lectura s'ha de fer en cops de veu. D'aquesta manera, a poc serà més fluida i automàtica. Els alumnes reconeixen les paraules i a poc van trobant-li el gust i la confiança en la lectura. Quan la lectura s'automatitza, el cervell s'enfoca en entendre. Aquí és quan podem dir que un alumne té una bona descodificació, que un alumne té una lectura amb fluïdesa o que sap fer una comprensió del significat. Estem davant d'un moment clau per l'alumne. És a dir, saber llegir és la base de la resta dels aprenentatges. El moment en què es presenta aquest quadern, amb la maduresa, en el primer trimestre de primària, en el moment prelector, permet que l'alumne d'una manera fàcil pugui adquirir la consciència fonològica. Posem a l'abast dels docents i dels alumnes les màximes eines en l'art de saber llegir. Gràcies!